Diumenge sortirem al carrer intentant palesar aquest descontentament social i els nombrosos col·lectius que es veuen afectats per aquestes polítiques d'austeritat i que es concentren doncs, en aquest moment en els pressupostos que està adoptant el govern de Rajoy, però també amb tota una panòplia de disposicions i de lleis que reforcen el caràcter antisocial d'aquests pressupostos i que atenten cada cop més contra els drets civils, contra les llibertats, contra conquestes llargament batallades i adquirides a còpia de molts esforços. Al voltant d'aquests pressupostos tenim al damunt de la taula una reforma regressiva del règim de pensions que afectarà milions de persones, no només els pensionistes, sinó actualment molta part de la societat que depèn dissortadament dels ingressos minsos que reben els nostres avis i àvies. Tenim lleis liberticides, com el projecte de llei que pretén reprimir les protestes al carrer. Tenim la reforma del règim de bases dels ajuntaments, que suposarà una pèrdua de serveis per la ciutadania. Tenim tot un ventall de mesures també regressives en l'àmbit dels drets sexuals i reproductius de les dones. Tenim un conjunt de mesures que afecten realment una majoria social molt àmplia, i això ho volem palesar, aquest descontentament. De la mateixa manera que volem indicar avui, d'una manera simbòlica, gràfica, que dissortadament els pressupostos que en aquest marc està elaborant o ha presentat el govern de la Generalitat no només no intenten contrarrestar o plantar cara a aquestes polítiques neoliberals tan agressives, sinó que s'inscriuen en la mateixa lògica, s'inscriuen en una dinàmica de privatització que també segueix retallant drets i segueix retallant les condicions de vida de les classes populars a casa nostra. El que volem avui és fer una crida a una participació realment massiva i contundent de la societat civil aquest diumenge, el diumenge 24 de novembre a les 12, a Passeig de Gràcia Diagonal. Volem que sigui una de les grosses, una d'aquelles manifestacions que realment fan sentir als governants que la societat civil té opinió, està dempeu i vol alternatives. I el dia 4 de desembre, quan hi haurà debat parlamentari, hi haurà un ple del Parlament, doncs voldrem aplegar-nos davant del Parlament per recordar que des de la societat civil hi ha descontentament, però que també hi ha alternatives, hi ha propostes d'altres polítiques públiques per fer front a les necessitats de la majoria social.